La Diputació de Castelló seguim treballant amb la marca Castelló Ruta de Sabor per donar a conèixer els productes de la nostra província en l'àmbit nacional. Estem ara en el Saló Gourmets de Madrid, on es reuneixen 80.000 professionals que podran descobrir la despensa del Mediterrani que tenim ací a la nostra província. Apostar pels productes provincials és apostar també per productes de qualitat, però sobretot és donar oportunitats i recursos als productors, als xicotets productors que tenim en tota la província, especialment en els municipis de l'interior.